Govern de la Generalitat i Mossos d'Esquadra admeten haver rebut una alerta dia 25 de maig advertint d'un imminent atac terrorista a la Rambla, però neguen que arribés directament del cos d'intel·ligència nord-americana, com assegura el diari El Periódico. No tenim relació directa amb la CIA. Per què m'he de creure que és de la CIA on tu posa? Quina assignatura té? Quin segell? No han volgut donar detalls sobre l'origen de l'advertència i asseguren que, com altres desenes d'alertes rebudes, va ser contrastada el mateix dia amb el govern de l'Estat. Aquestes informacions es contrasten. En concret, es va fer amb l'Estat. El conseller d'Interior català, qualificat irresponsable, traslladar a la ciutadania un problema que no existeix. El document és un muntatge que el mateix director del diari reconeix que ha estat fabricat a través de diferents informacions que diu que li han arribat. Consideren que la difusió de la nota respon a una campanya per perjudicar la imatge del cos. Aquest diari, des del dia de l'atemptat, especialment el que fa la seva direcció, s'està preocupant per desprestigiar el cos de Mossos d'Esquadra. El portal Wikileaks no dona credibilitat al document. El seu responsable ha assegurat a través de Twitter que el director del rotatiu hauria de dimitir.